Iniciar grabación. De acuerdo. Vale, perfecto. Ha comenzado a grabarse y solamente os comento a los participantes, a los que estáis conectados, que si no queréis que aparezca, o sea, si no queréis aparecer en la grabación, pues simplemente no conectéis la cámara. ¿De acuerdo? Que no hay ningún problema. Como veis, Gloria tiene preparada una presentación, con lo cual esto que veis en pantalla, supongo que todos podéis ver la pantalla grande para ver bien la presentación. Esto es lo que realmente se está grabando. Así que muchas gracias por vuestra participación. Veo que se va uniendo más gente. Qué alegría veros a todos y a todas. Y Gloria, te doy la palabra. Yo me quedo aquí un poquito escuchando hasta que me tenga que ir a la otra reunión. Muchas gracias. Adelante. Muy bien, bueno, pues muchas gracias María Dolores también por esta oportunidad de dar a conocer el proyecto de mi tesis doctoral, que tiene por título el mismo que tiene este seminario, que és Barris vulnerables de les ciutats valencianes, proposta d'una política pública front a la vulnerabilitat urbana en la comunitat valenciana. I res, també agrair l'assistència de diferents persones que estic veient, com Helena, Raquel Agós, Maria José Ruà, Marc Aparici, Manu, etc., que haveu vingut també a este seminari. El que anem a tractar en aquest seminari un poc és presentar-vos les idees més inicials del que seria la meva tesi. No és tota la tesi perquè, òbviament, la defensa de la tesi és un poc llarga, sinó que tenim una hora per a parlar de barris i, sobretot, per a parlar del que seria el fenomen que travessa aquests barris, com és el de la vulnerabilitat urbana. Este seria un poc l'índex de continguts d'aquesta jornada. Bueno, el faig en valencià, però no sé, com ha dit Maria Dolores abans, no sé si n'hi ha alguna persona que siga d'Amèrica Latina o algo, no sé, o d'un altre lloc que no entenga el valencià, però si n'hi ha alguna persona que no m'entén, que ho diga i me passa al castellà. En el que estava comentant de l'índex de continguts, especialment aprofundirem en el que és el fenomen que succeeix en aquests barris a banda d'altres molts, com és el tema de la vulnerabilitat urbana, la seva connexió amb les polítiques públiques i el que seria també les ferramentes de mesurament d'aquest fenomen com és la vulnerabilitat urbana en les nostres ciutats. D'altra banda, algunes qüestions que m'he plantejat al llarg d'aquests 3 anys que duc ja fent la tesi és per on comencem, cap a on mirem si realment volem analitzar el que és la vulnerabilitat urbana en les nostres ciutats i també com fer-lo de la millor manera possible en la finalitat d'obtindre el major percentatge d'informació possible. He tancat la finestra. A veure, ja, per si se sentia el so del carrer. A banda d'això, també aquesta presentació tindrà moltes fotografies. A vegades les fotografies no capten realment tota l'essència que engloben aquests barris, però sí que ens transmeten el que seria una imatge fidel del que estem veient en base a com estan els habitatges, perquè al final quan passegem per aquests barris la primera imatge són les vivendes, són com estan i en quina situació, a banda de la població que viu en aquests barris. I després hi ha un poc en el que seria qüestions a considerar i una proposta d'actuació que de fet avui també s'ha presentat des de la vicepresidència primera i des de la segona, el que serà, el que és a hores d'ara l'avantprojecte de la llei de barris i també algunes consideracions que tenen que tindre's en compte a l'hora de desenvolupar un marc normatiu per al País Valencià, i algunes conclusions fonamentals. A veure que està carregant, sí. Imagine que totes les persones que estem ací ara, encara que no puguem moure-vos i, diguem, palpar-nos un poquet, imagine que totes les que estem ací tenim en la nostra ment, en el nostre pensament, aquelles zones en les ciutats que diguem que presenten com aquesta imatge. El barri de les 300, per exemple, en ella, aquesta imatge, habitatges degradats, on viu població molt vulnerable en el sentit que
fa molt de temps que no treballa, que n'hi ha uns índexs molt alts de desocupació, on el nivell d'educació també és molt baix i el nivell d'oportunitats també ho és, on el preu del lloguer o de la vivenda en general, sigui en règim de propietat o de lloguer, és també molt baix i tots aquests factors o aspectes fonamentals són els que al final determinen aquesta imatge que la resta de la ciutat tenim d'aquests barris. Aquests barris als quals nosaltres no residim, d'acord? Però que sí que tenim aquesta imatge d'un poquet d'estigma social cap a aquests barris de com són, no? Perquè a banda d'aquestes qüestions que són més visibles, com vos dia en les imatges, també hi ha altres qüestions, com per exemple és la delinqüència, el tràfic i el consum de drogues, i la percepció d'inseguretat ciutadana, que també, per exemple, per a passar de nit o per a passar de vesprada, i que n'hi ha una certa percepció social al voltant d'aquestes zones en les nostres ciutats. En aquesta sessió el que anem a parlar és precisament d'estos barris, d'estos barris que tenim en ment i que, igual que està este barri, per exemple, en Elda, també tenim este altre, que també és dels més coneguts, el barri de la Coma, i on també, per exemple, una qüestió que també és molt visible en aquests barris és el tema de la brutesa, el tema de com està l'espai públic en aquests barris. No només cal pensar en aquests barris en clau de bloc, sinó que també el que tenim és barris on no sempre són blocs de vivendes que, per les circumstàncies que vos he comentat, que són vulnerables o perquè viu molta gent en moltíssims factors que fan que la seva situació siga vulnerable. També tenim barris que són vulnerables, com aquest espai, com és el barri del cementeri en Elx. I fins i tot també tenim espais que no necessàriament impliquen una delimitació administrativa com és el barri, sinó que poden ser unes zones que no siguin declarades com a barri, sinó que per fenomen de l'autoconstrucció o d'un assentament, per exemple, de població d'ètnia gitana o de la població que siga, que viu allà on pot, perquè el tema de la qüestió residencial és una qüestió fonamental i central. A banda d'això, també és important considerar, per exemple, que quan parlem d'estos barris i potser demanem un mapa de ciutat, ara que està així Maria Dolores, que és geògrafa, per exemple, uns mapes que no apareixen en aquests barris. I vos he posat dos d'exemple, per a que ho veieu també un poc reflectit. En el tema de Gandia, per exemple, així estaria Beniopa, però algú el va escriure damunt del mapa que n'hi havia en un cartell enmig de la ciutat per a reflectir que ells estan allà, que aquesta població i que aquest barri existeix i que està ahí, perquè també pertany a Gandia. El mateix succeeix, per exemple, si demanem un mapa o si el veiem el mapa de la ciutat, per exemple, la ciutat d'Aarhus, en Dinamarca, on vaig tindre l'oportunitat de fer una estada també per aprofundir en el que serien la política de barris que tenen allà en Dinamarca. Així, per exemple, el barri, diguem per excel·lència d'esta ciutat, que és Gellerup, està en esta part d'ací. Estaria en esta part d'ací, però que no apareix. Pot ser que no els capiguera en el mapa, però estaria així. Molta casualitat és que no aparega en este i molta casualitat és que tampoc aparega en este. I aquestes coses també en la concepció del que és la nostra ciutat i que en aquests dos casos, per exemple, són dos barris de la perifèria, però que perfectament també podrien estar en el centre. No de forma general tenen per què estar en la perifèria aquests barris. Com vos dia, els aspectes clau del que és la meva tesi doctoral és, per una banda, el fenomen de la vulnerabilitat urbana en connexió amb el que seria la seva potencial solució, com és les polítiques públiques, i després els indicadors de mesurament d'aquest fenomen. Entrant ja en el que seria a nivell teòric, què és la vulnerabilitat urbana? És a dir, què és el fenomen que nosaltres estem estudiant? Com podem definir-lo? Perquè la vulnerabilitat urbana té moltes cares. Per això he posat que és un fenomen de naturalesa polièdrica. He començat
este seminari, esta jornada, mostrant-vos com n'hi ha diferents barris, però que els dos, per exemple, el que vos he posat d'Elda i el que vos he ensenyat d'Elx, tenen dos cares diferents. És a dir, en una tenim la vulnerabilitat en el que seria blocs i en l'altra el que seria més a nivell horitzontal en cases d'autoconstrucció o de dos plantes, en la que també existeix vulnerabilitat, perquè la vulnerabilitat urbana no és qüestions només de caire territorial, sinó també de caire social. Per això, el tema de fenomen de naturalesa polièdrica. Així també ens estem referint a un fenomen que té lloc en les ciutats. No estem parlant de vulnerabilitat territorial ni de vulnerabilitat rural, sinó que només ens estem referint a qüestions que estan més dirigides al que seria el tema de les ciutats, que se caracteritzen sí o sí per una dinàmica de la persistència i de la concentració. En tots aquests entorns, especialment en aquells que són de vivenda pública, es concentra en gran mesura el que és població molt vulnerable, on es reflecteixen tots aquests factors de desavantatge. El fet de que hi hagi un absentisme escolar o un fracàs escolar, el tema de no tindre una bona formació, perquè, òbviament, si les futures generacions abandonen l'escola, tampoc tenim, per exemple, el que seria el títol del graduat per a poder accedir a un treball, on tot està connectat i on n'hi ha més d'una vulnerabilitat. No podem parlar d'una sola, sinó que cal parlar de més d'una. Factors de desavantatge en tots aquests aspectes, com és l'àmbit educatiu, l'econòmic, el geogràfic, sanitari, etc., que determinen, tots aquests factors determinen que hi hagi una mancança de mescla social, de permeabilitat, en el sentit de que els que resideixen en aquests barris només se junten en la gent d'aquest barri. No n'hi ha aquesta mescla social, ni de dins cap a fora ni de fora cap a dins, en els dos sentits. I tampoc n'hi ha aquesta permeabilitat territorial. Pot ser que siga per barreres arquitectòniques, perquè com en el cas de la Coma, per exemple, n'hi ha una via, el tramvia, que separa un barri de l'altre, o, per exemple, en el tema de Sant Vicent del Raspeig està l'autovia, que també el separa d'un de l'altre. I que, òbviament, la seva superació, la superació de totes aquestes coses, no se pot adreçar a una política en concret d'un àmbit. Per què? Perquè per molt que facis en temes de vivenda, t'estàs deixant de banda tot el que seria el tema social, tot el que seria el tema educatiu, el tema sanitari. Òbviament, cada departament fa el que considera més adient i en la voluntat, en la millor de les voluntats. Però, òbviament, tota aquesta composició de naturalesa, òbviament polièdrica, perquè té moltes cares, està sí o sí condicionada a que s'adopten polítiques urbanes que siguin de caire integral. Per molt que fa aquesta vivenda, si no se fa res en temes socials, si no se fa res en temes educatius, si no se fa res des de l'urbanisme, etc., poca solució, diguem, que anem a trobar. De fet, després parlarem de les falles, també. Quan parle precisament d'aquest fenomen, el que també m'agrada és posar aquesta imatge. Per què? Perquè al final, quan estem estudiant alguna qüestió en concret, sempre tenim moltes preguntes. El què, el com, a on, quins factors, per què, etc. Perquè també n'hi ha més preguntes. Tenim que tindre també en compte un poc el que seria este mapa. Este mapa de per què se caracteritza? Precisament perquè n'hi ha un arrelament territorial. No se pot entendre la vulnerabilitat urbana si no l'entenem en clau de barri o en clau de ciutat. Sempre té aquesta vulnerabilitat urbana un arrelament de caire territorial. A banda, el tema que estiga marcat per la persistència, la concentració i la complexitat, també, perquè no és una qüestió que se pugui resoldre en una legislatura o en un pla de 2 anys o d'un any, sinó que és una qüestió que està molt enquistada al llarg del temps. De fet, moltes d'aquestes situacions que succeeixen avui tenen el seu arrel en fa més de 50 anys de gestió d'aquests espais
i que també condicionen el seu present. El que se va fer en el passat condicionen el seu present i si no se millora també condicionaran el seu futur. Com vos dia també en aquest caràcter multidimensional, perquè no només podem fixar-nos en el que serien els aspectes urbans, el que serien les façanes, el que seria l'espai públic, ni de la gent, sinó de més qüestions com és tot el que tenim ací baix, que vosaltres també li podeu donar ací dalt un mes per a que pugueu veure que les dimensions al final fan referència a qüestions que són de caire social, de caire residencial, urbanístic, educatiu, formatiu, polític i també institucional, en temes d'ocupació, en temes sanitaris i molt més per descomptat. De forma general, aquests barris solen estar en la perifèria, però també trobem barris que són vulnerables o espais que són vulnerables que no necessàriament estan en la perifèria, sinó que també poden estar en el centre, com també passa en Alcoi o com passa en algunes zones, per exemple, d'Alacant. Per on comencem? El tema de, quan vaig plantejar aquesta tesi, el primer que tenia que tindre en compte era el punt de partida. Podia optar per dos vies o ferramentes de mesurament. Una, la que seria la proposada per la Conselleria d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, que és el BEUS, és una ferramenta que se va crear des del Politècnic, en col·laboració amb l'Institut Valencià de l'Edificació, en 2015, i el que assenyala són les seccions censals en diferents tipus de vulnerabilitat, la integral, polivulnerabilitat i vulnerabilitat residual. I a banda d'això també identifica el que serien els espais urbans sensibles. El que passa que els problemes que derivaven de l'aplicació d'aquest visor era, per una banda, una gran quantitat de seccions censals que declarava espais urbans sensibles, que seria com la seva equiparació a la concepció de barris vulnerables, però sense la diguem-ne, delimitació de barris, sinó més a nivell de secció censal i, per tant, oferia 830 seccions censals d'anàlisi. Com que aquest nombre de seccions censals era massa ample, el que vaig considerar és utilitzar l'Atles de la Vulnerabilitat Urbana, que és depenent del Ministeri. Aquesta ferramenta el que fa és, per a totes les comunitats autònomes i per a aquelles ciutats de més de 50.000 habitants, radiografiar a on estan els barris vulnerables. En aquest cas, aquesta ferramenta s'utilitza amb el cens de població i habitatges, és a dir, se fa cada 10 anys i l'última disponible no és la del 2021, és la del 2011. Però les dades del 2011 sigueren publicades en 2018. D'acord? Per tant, en aquest cas he optat per l'Atlas de la Vulnerabilitat que, malgrat aquest desfase temporal, perquè estem en 2022, malgrat aquest desfase temporal, l'hem corregit també a nivell de ciutat, com ara veurem en els mètodes. Per tant, aquest atles el que ens oferia era 128 barris vulnerables de la Comunitat Valenciana. També cal dir, i això és una dada precisament del Ministeri de Transport, Mobilitat i Agenda Urbana, que el País Valencià és la comunitat autònoma peninsular on més vulnerabilitat urbana hi ha. No estem parlant en tema de nombre de barris vulnerables, no estem parlant de que siguem els que més barris vulnerables tenim, sinó en proporció de vulnerabilitat urbana, on més vulnerabilitat urbana n'hi ha de tota l'Espanya peninsular. Perquè si considerem totes les comunitats autònomes, les Illes Canàries seria la primera que més vulnerabilitat té, però nosaltres seríem la segona i la primera de caire peninsular. Això d'acord amb el cens anterior a la pandèmia. Veurem quan tinguem les dades de la nova edició. Per tant, aquests 128 barris estan distribuïts en 15 ciutats, que són les que tenim així en pantalla. I el que engloba un percentatge de població en barris vulnerables, és a dir, un percentatge de població que resideix en barris vulnerables d'un 43% del total de la població. Vull dir, és un percentatge molt alt que engloba només 15 ciutats, perquè així no estem parlant de
de les ciutats que no són d'anàlisi, és a dir, de les ciutats de menys de 50.000 habitants, com podria ser, per exemple, Alzira o com podria ser Burxassot, en les 613, perquè totes sabem que en el nostre país n'hi ha més barris vulnerables que no estan determinats per este atles, sinó que n'hi ha més d'estos que són 128, però que, d'acord amb aquesta ferramenta, tenim estos 15 municipis en 128 barris. ¿Vale? Què fem? Ja partint de que ja sabem el que és la vulnerabilitat urbana, ja sabem el que és el punt de partida que anem a triar, què és el que anem a fer? No? Què és el que he fet al llarg d'aquesta tesi? Per una banda, estudiar la situació de la vulnerabilitat urbana que n'hi ha a partir d'estos barris, perquè ja us he dit que no se pot estudiar la vulnerabilitat urbana sense un arrelament territorial. Podíem partir de secció censal o podíem partir de la concepció de barris. En aquest cas hem optat per la de barris. Com he estudiat la vulnerabilitat urbana? A través d'entrevistes i d'audicions. Després explicaré el que són les audicions. D'altra banda, també he fet un anàlisi comparatiu de totes les normatives o marcs d'actuació que tenen en altres comunitats autònomes en relació al que seria la vulnerabilitat urbana. Quin és el plantejament i la metodologia que utilitzen altres comunitats autònomes per a fer front a aquesta vulnerabilitat urbana? Com ho fan? Quin és el finançament? Etcètera, etcètera. D'altra banda, com us he dit al principi, també vaig analitzar el que seria aquesta política, que en aquest cas la política danesa és la més radical de tota Europa a l'hora de fer front a la vulnerabilitat urbana. I, per últim, tot això al final el que serveix és per a composar aquesta proposta de política pública per a fer front a la vulnerabilitat urbana en el nostre País Valencià. Dit tot això, així tenim, per exemple, distribuïts per nivells de vulnerabilitat urbana en Castelló, València i Alacant el número de barris vulnerables que tenim. D'acord? Primer, el que jo m'he basat és, com tenim 128 i soc jo a soles per a fer-los tots, el que he decidit és optar per aquells que tenen més vulnerabilitat. I això significa fer un anàlisi dels 43 de mitjana, els 2 d'alta i els 3 de molt alta. Per tant, tenim una xifra del que serien 48 barris vulnerables d'anàlisi, distribuïts en 15 ciutats. El com ho hem fet, allò que vos posava abans d'entrevistes, grups de discussió, audicions, etc., primer, per a contactar en el que serien aquests recursos, s'ha fet un mapeig de recursos per cada àrea estadística vulnerable. El que fa l'Atlas és, si jo tinc un barri, com per exemple seria el barri Virgen del Carmen en Alacant, el que fa és agrupar diferents seccions censals per a dir que tot i ser barri són el conjunt d'aquestes seccions censals. A cadascuna d'aquestes seccions censals se l'ha denominat àrea estadística vulnerable. El que s'ha fet a partir dels mapes de l'Atlas de la Vulnerabilitat Urbana és fer un mapeig de recursos en cadascuna d'aquestes àrees estadístiques vulnerables, que han suposat un anàlisi de 300 seccions censals, veient quins centres educatius n'hi ha, quins són els seus contactes, si n'hi ha entitats del tercer sector, si n'hi ha centres sanitaris, si n'hi ha centres municipals de serveis socials o si n'hi ha centres de l'atenció primària a caràcter específic de serveis socials. Què és el que hi ha en el territori? Per a que així, tenint un mapeig de recursos prèviament a fer les entrevistes i a fer les audicions, nosaltres ja tenim el que seria un panorama clar a l'hora de mirar aquests barris una vegada s'enceta el treball de camp. Partint d'això, el que sí s'ha volgut, jo per la meva professió, jo soc treballadora social, tenia molt clar que volia fer-lo des de la perspectiva comunitària. I això implica parlar de ciutadania, parlar de l'administració pública com són els responsables polítics i com són els recursos tècnics, tant del que seria professionals que estan en l'administració pública, com podria ser educació, serveis socials, sanitat, etc., com els que es troben treballant en les entitats del tercer sector d'acció social. És interessant tindre les tres perspectives a l'hora de radiografiar la vulnerabilitat urbana.
perquè cadascuna d'aquestes parts té una visió molt concreta de com són aquests barris. Una des de la perspectiva professional, una altra des de la política i de la gestió i una altra des de la perspectiva ciutadana de viure diàriament en aquests barris. Per a resoldre aquest desfase temporal en el que vos he comentat de si el cens és del 2011 i estem en 2022, com podem solucionar aquest desfase temporal, a més, tenint una pandèmia pel mig? Doncs he plantejat 3 escales d'anàlisi: escala de barri, escala municipal i escala autonòmica. En l'escala barrial, el que seria l'escala infralocal, s'han fet audicions tant a persones a títol individual com grupal que pertanyen a entitats de la societat civil organitzada, com podrien ser, per exemple, associacions de veïns. A aquestes associacions de veïns el que se li ha preguntat és com podria descriure vostè el seu barri. No li podem preguntar, o sí, li podem preguntar com és el seu municipi, però el que nosaltres també, com a part d'un barri, el que més podem dir és com és la vida en el nostre barri. Per tant, això també ha sigut una pregunta que, òbviament, se li ha fet a la persona i mentre se li feia, la persona que ha fet aquesta pregunta anava transcrivint, en aquest cas he sigut jo, he anat transcrivint tot el que aquesta persona m'ha anat dient per a descriure i fer aquesta foto en paraules del seu barri. Una vegada la persona diu que és suficient aquesta informació que he facilitat del que seria el meu barri, se procedeix a llegir el que aquesta persona ha dit per a que tinga la devolució en el mateix moment. Moltes vegades, crec que n'hi ha moltes persones així que formen part de l'acadèmia i sembla que l'acadèmia és una qüestió aliena a tot el que és la vida en els barris, el que és la gestió, el que són els serveis socials, el que és l'educació, etc. I sembla que estem nosaltres en la universitat i que només anem a les nostres investigacions i ja està. No n'hi ha un feedback després, no n'hi ha un retornament del que fem. Doncs, bueno, en aquest cas sí que m'he preocupat per a fer aquesta devolució a les persones i també, sobretot, en el tema de quan s'acabi la investigació poder tornar-los tots els resultats a cadascuna de les persones que han participat, no només a la ciutadania, sinó també a les persones professionals. Això és el que s'ha fet en els 48 barris, que també se denominen àrees estadístiques vulnerables. Això en l'escala infralocal. Després d'això, en l'escala municipal, les entrevistes dirigides tant a representants polítics com professionals de serveis socials, educació i tercer sector d'acció social, les preguntes no han anat tant a radiografiar aquests barris, a fer aquesta foto en paraules, sinó a nivell de ciutat. Perquè per les nostres professions, siguem mestres, siguem treballadores socials o siguem professionals del tercer sector, siga la professió que siga, sí que podem parlar de com està el municipi on treballem, perquè tenim molta informació al respecte. Per tant, les entrevistes en aquest sentit sí que han sigut en clau de municipi. I, d'altra banda, també s'han fet entrevistes semiestructurades a persones en responsabilitat política de l'àmbit autonòmic, de lo que serien les 3 conselleries, diguem-ne, més implicades en les actuacions que tenen a veure en aquests barris, com és la d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica, i també la d'Educació, perquè considerem que també educació té molt a dir en aquests espais. I, a banda d'aquestes entrevistes, d'aquestes 3 entrevistes, també s'han fet entrevistes al que serien professionals clau del desplegament de barris d'acció preferent. Imagina que totes conegueu el decret de barris d'acció preferent, que és de 1988 i que encara està en vigor. I aquest va ser el primer marc d'actuació, diguem, des d'un enfocament transversal de com tenia que ser aquesta intervenció en barris. Me passe esta. Al final, perquè ja he acabat el treball de camp, al final, de quantes persones estem parlant que han participat en aquest estudi? En total estem parlant que han participat
141 persones, entre entrevistes a polítics autonòmics, entrevistes de les professionals de barris d'acció preferent, les audicions que han englobat al llarg de Castelló, València i Alacant un total de 60 persones i s'han fet un total de 22 audicions perquè, com us he dit, podien ser individuals o grupals i en les entrevistes succeeix el mateix. N'hi ha vegades que en ciutats molt grans, com per exemple Alacant o com per exemple una altra ciutat com l'Ajuntament de València, on hi ha diferents zones d'intervenció, les professionals també han dit preferís que estiguem 4 o 5 persones en l'entrevista perquè totes tenim molt a dir respecte als nostres àmbits d'actuació. Per això el nombre és tan elevat, en aquest cas. Me podeu preguntar i podeu escriure en el xat, que jo també ho agraïs. Així no se veu, però no passa res, perquè jo us ho explique. En el cas dels barris vulnerables, n'hi ha diferents qüestions que cal tindre en compte. Són barris on hi ha una afectació molt gran del que serien, per exemple, un perfil sociodemogràfic, com us he comentat, en situació de risc, en situació de vulnerabilitat, on hi ha una acumulació també de carències, perquè, per exemple, estem pensant en barris de vivenda pública i barris de promoció privada, de vivenda de promoció privada, on el preu del lloguer determina el perfil de resident que viu en aquest barri. I, per tant, si estem parlant de barris on el nivell o el preu del lloguer és molt, molt baix, significa que els seus ingressos són molt baix, que potser no té diners per a poder plenar la nevera, que viu segurament de l'ajuda de serveis socials, etc. N'hi ha tot un cúmul de situacions, que són totes les que tenim així en base a les dimensions que he comentat abans, també en temes educatius, en tema de l'escletxa digital, que això ha sigut importantíssim i on més s'ha vist en la situació de la pandèmia, o en el parc residencial, perquè com hem vist en les primeres fotos, era un parc residencial molt deteriorat, siga privat o siga públic. En aquest cas, us he posat tant públic com privat, de la situació de les vivendes. Així, el que vaig a parlar-vos és de casos en particular de la província de Castelló, de València i d'Alacant. També cal que tinguem en compte que a mesura que anem baixant, de nord a sud, la vulnerabilitat és pitjor. La vulnerabilitat en Castelló n'hi ha punts en comú, òbviament, perquè les circumstàncies que passen en aquests barris, la gran majoria, com he posat en la imatge anterior, són compartides, però la intensitat de la vulnerabilitat és diferent, igual que si estem parlant de la vulnerabilitat en el País Valencià o de la vulnerabilitat en Dinamarca. N'hi ha patrons que són comuns? Per descomptat que sí. N'hi ha situacions que podríem dir que són molt similars, pràcticament idèntiques? Per descomptat. Però la intensitat no és la mateixa, ni ací, ni en Dinamarca, ni en Guatemala. La intensitat de la vulnerabilitat urbana, tant dins de la nostra comunitat autònoma com dins de la mateixa ciutat, és diferent. I, per tant, les mesures també tenen que ser diferents, malgrat que després veurem que n'hi ha aspectes que tenen que ser essencials en les polítiques que tenen que desenvolupar-se. Així, per exemple, en el cas de Castelló, vos pose el barri de Sant Llorenç. És un barri que recentment, en el 2018, va tindre un ARRU, un pla de rehabilitació i regeneració urbana, va ser beneficiari i és un barri que a hores d'ara, estem en 2022, és un barri que està molt bé. La situació, aparentment, de les façanes, dels habitatges, està molt bé. No està en aquest grau de deteriorament com vos he ensenyat, per exemple, en Elda o com vos he ensenyat en Elx o en la Coma. Quin és el problema? Perquè jo així està clar que tots tenim en compte les condicions, com vos he dit, baixos nivells educatius, baixos nivells d'ocupació, molt de percentatge de població que demana ajudes de serveis socials, etc. Però així el que sí que m'agradaria per a radiografiar aquests barris és el que ha fallat. Que crec que en aquestes jornades, sobretot de vulnerabilitat urbana, mai se comenta el que ha fallat.
i pense que també és important. Què és el que ha fallat en les polítiques dirigides o adreçades a aquests barris? Per una banda, sí, una de les entrevistades, en este cas era entrevistat, de vivenda, no de Castelló, sinó d'un altre lloc, a nivell autonòmic, el que ens deia era que les ARRU tenen un plantejament de la llei estatal del 2013 que és simplement urbà, que és de temes de rehabilitació, però que no s'ha aconseguit realment l'efecte que s'espera en aquests barris. Perquè, com hem comentat al principi, la definició de vulnerabilitat urbana és un cúmul de situacions de desavantatge de caire econòmic, educatiu, social, residencial. I, per tant, molt que nosaltres anem en la direcció, en aquest cas, per exemple, de les ARRU de vivenda, no s'aconsegueix el que realment s'estima en els objectius que se plantegen. Així, per exemple, diu, antes se hacían estas ARRU pero sin ponerle el nombre. En la coma se invertía muchísimo y no se le llamaba ARRU. Ahora le llamamos PINS, Planes Integrales Sostenibles, o le llamamos ARRU cuando hay dinero del ministerio y tal. Pero siempre se ha hecho. Ahora los ARRU y los PIN están pensados para elementos comunes y demás, pero es que se destroza automáticamente después de la rehabilitación. En unos duran más, como es en este caso de Castelló de la Plana, en el barrio de Sant Llorenç, y en otros duran menos. En algunos, ojo, es la cuarta vez que se invierte con distintos nombres o sin ponerle nombre y en algunos casos es la tercera. Entonces, si estas actuaciones no conllevan algo más, no suele servir para nada. ¿Cómo intentamos que llegue algo más?, se preguntaba el entrevistado. En este sentido, aquí también vemos que no es que haya una inacción, al menos en este barrio en concreto, no es que haya una inacción por parte de los poderes públicos, sino que se han hecho hasta 3 y 4 veces, al menos desde este ámbito de vivienda. Y lo que falla en este caso es que permanezca a lo largo del tiempo y que no se consigue lo que realmente se persigue de ese cambio en el barrio. Un altre cas, per exemple, en Castelló, per exemple, les entrevistes i les audicions que s'han fet són en un nombre inferior a les de València i Alacant perquè, d'acord amb l'Atlas de la Vulnerabilitat, només en Castelló tenim Vila-real i tenim Castelló de la Plana. En València tenim més i en Alacant, per descomptat, també. Alacant és la província que més té. En el cas de València, així vos he posat, per exemple, 2 imatges de les vivendes que estan al costat de plaça El·líptica en Gandia. Esta imatge, la primera imatge, se veu des d'esta part d'ací. Bueno, imagina que no esteu veient el meu cursor, però bueno, a veure si poso així. Vale, així sí que veu. Esta foto d'ací, la primera, s'ha fet des d'ací, des d'esta part de l'interior. Però si agarreu allí dalt el mas, podeu veure el nivell de degradació que tenen aquestes finques, aquests pisos. Així, en les errades que ens comenten també o en les falles que tenen en aquests barris, per una banda, és el tema de no generar espais d'exclusió i d'integració en els espais de la ciutat. Per què diu aquest entrevistat això? Perquè n'hi ha molts punts dels que han sigut analitzats en aquesta tesi, que són barris vulnerables, tant per la seva definició com per les actuacions que s'han desenvolupat dirigides a un espai urbà molt deteriorat, en el que precisament està composat, per una banda, per blocs d'habitatge públic o, per altra banda, blocs de vivenda o, com hem vist, aquestes cases de 2 plantes, etc., on el preu és molt baix. Al final, el que radica en observar i en trobar quins són els barris vulnerables actuals són el preu del lloguer i també podem saber els del futur. Perquè si fem un anàlisi de com està baixant els preus en altres barris, aquests barris segurament seran els barris vulnerables del futur. Segurament, segurament. En aquest cas, el que diu és que, clar, com se pot generar aquests espais d'exclusió en vivendes o blocs de vivenda, que potser estem parlant de les 1.000 vivendes, com per exemple en Alacant, o de les 300 en Elda, o de 1.600 en Elx. On
com dia Rajoy, cuanto peor... Uy, ara. Con dia Rajoy, cuanto peor, mejor para todos. En el cas d'accedir a un habitatge públic, quan pitjor siga la teua situació, més punts tens per accedir a un habitatge social. Això què implica? Que si nosaltres com a administració pública construïm en bloc i no diversifiquem els perfils de la gent que viu en aquests barris d'habitatge públic, tenim ahí un caldo de cultivo que des de l'inici esclatarà. Perquè tota la composició de la finca és perfil vulnerable. Per què és perfil vulnerable? Perquè tenen tots aquests requisits per a poder accedir a un habitatge públic, tenen 5 fills, no han treballat mai, tenen baixos nivells educatius, potser tenen diversitat funcional, tenen dependència. On pitjor estigues, més punts tens per a poder optar a aquestes vivendes que de forma general estan construïdes en bloc i a banda de que estiguen en bloc, en la perifèria, on la permeabilitat encara és pitjor, aquesta mescla social. D'acord? Per tant, aquesta persona que estàvem entrevistant se referia a això, a que a ningú se li acudís el fet de no generar processos d'exclusió, en aquest cas pot ser en bloc, però pot ser d'una altra manera, no? Perquè el perfil d'aquestes persones que resideixen en aquests entorns no està diversificat, sinó que és sempre perfil vulnerable. I això també afecta en el que és la dinàmica d'estos barris, òbviament. El que comenta és que això falla d'entrada. Jo crec que no entenem el que passa perquè una vegada feta la cagada no fem res. Després no n'hi ha una participació real del que volen. En una altra, me dicen, el balance que puede hacer, si te digo la verdad, Gloria, nunca se ha hecho lo suficiente y no se va a hacer nunca porque nos gusta perpetuar que estos barrios marginales. Per què diu això? Perquè, en general, estos barris no existeixen des d'ahir, no existeixen des de fa un any ni des de fa 2 mesos. Estos barris existeixen, en alguns casos, més de 50 anys, on la seva situació d'enquistament, d'aquesta persistència, dinàmica de la persistència i de la concentració de factors de vulnerabilitat, està al llarg de 50 anys. Òbviament, en una mesura com un ARRU, que és molt necessària perquè la situació de les vivendes són com les que tenim en pantalla, fan falta, no és suficient. Així vos poso, per exemple, 3 barris de Sagunt. Són 3 barris diferents. Quan l'administració se planteja en una vivenda pública posar això en el timbre, per exemple, és que alguna cosa està fallant. Perquè si tu saps que acabes de posar el telefonillo i que t'ho trencaran al dia següent, per això poses això, però no tenim que tindre en compte el fet de què tenim que fer per a que això no passi, per a no tindre que posar aquesta reixa per a que no te'l trenquen o per a que no te'l cremen. N'hi ha que tindre una mirada més enllà de lo que és simplement la rehabilitació de façanes o de la rehabilitació de l'espai públic, especialment, com comentava l'altre professional de vivenda, sobretot quan s'ha invertit 4 i la tercera vegada i no s'aconsegueixen els resultats que s'esperen, no? Precisament també per això. I també per lo que vos dia d'aquesta naturalesa polièdrica, perquè la tenim així, per exemple, en una àrea de regeneració urbana, de bajovies, en Sagunt, ho tenim així en una altra perspectiva totalment diferent, o la tenim així en una part que seria quasi com més rural, en cases d'autoconstrucció i el que seria barraquisme. Vaig avançar perquè, si no... En el tema, així, per exemple, tenim un barri d'Elx. Un barri d'Elx, el barri de los Palmerales, on hi ha 1.600 vivendes que són de l'EVA, que són de la Conselleria de Vivenda, però a banda d'aquestes 1.600 també tenim més vivenda que és municipal també en el mateix entorn. I on, el que vos he dit, quan pitjor estigues per a poder sol·licitar una vivenda pública, més possibilitats tens de poder accedir a aquests barris, on tornem una altra vegada a la roda de perpetuar aquesta vulnerabilitat urbana, perquè no estem afavorint que hi hagi mescla social. Estem afavorint que la gent pobra se relacioni sempre amb la gent pobra
i que no isquen mai d'ahir. Perquè això també és una altra cosa que ha passat en aquests barris, i és que la gent que viu en aquests barris no ha eixit mai a la ciutat a la que pertany aquest barri. Aquests barris són com ciutats dins de ciutat. Així, vos he posat una imatge des de fora del barri, on se pot veure tota l'extensió, el que passa que no se pot veure cap allà, perquè jo no tinc drons i coses d'estes tan modernes, però per a que veieu que és tota aquesta part, però enfront d'esta part tenim un altre barri com és este, on també n'hi ha població vulnerable. Un altre perfil, òbviament, de població vulnerable, però població vulnerable, com per exemple gent major en pisos sense ascensor i sense recursos econòmics que no poden baixar al carrer i on les vivendes també estan molt deteriorades perquè segurament no poden pagar la comunitat o no poden pagar una rehabilitació de vivendes. És a dir, tenim este barri d'enfront, que seria tot de vivenda pública en població molt vulnerable, concentrada, i enfront tenim un altre barri. Enfront vull dir creuar el carrer. Per tant, tenim una zona en pràcticament 2.000 vivendes més un altre barri al costat, on tot això és gent vulnerable, on no n'hi ha mescla d'un altre perfil, anem a dir, socioeconòmic diferent. No anem a dir sociodemogràfic perquè dona igual l'ètnia a la que pertanyes ni a la nacionalitat que tingues, ni etc., sinó que estem parlant més de nivells socioeconòmics diferents, on tota la pobresa està concentrada. En el cas de Castelló, aquesta concentració no era tan evident com, per exemple, quan vas baixant cap a Alacant, quan vas baixant a la província. La concentració comença a fer-se més greu, més intensa, quan baixem a la zona d'Alacant. València sí que té punts de concentració que són importants, està claríssim, però res comparable a les ciutats que n'hi ha a Alacant. Perquè en Alacant, a banda d'Elx o d'Elda, etc., a banda també tenim altres, perquè Alacant seria la ciutat on més vulnerabilitat n'hi ha, on més, i on de veres que si alguna persona va, jo crec que s'entristís només de veure la situació que n'hi ha en la ciutat d'Alacant. Perquè tu tens, com serien 6 minicomes vivint totes juntes. 6 minicomes totes juntes, que estem parlant de vora 30.000 persones pobres vivint juntes. En el barri del Carmen, que eren les 1.000 vivendes, barri Virgen del Remedio, Colònia Requena, després tenim les 400, tenim Juan 23, tot això convergint totes juntes. Això és impossible de gestionar des del punt de partida, o sigui, des de l'inici és impossible de gestionar. Imagineu que d'aquestes 30.000 persones anem a posar que 25.000 són beneficiàries de renda valenciana d'inclusió, per exemple. O que totes viuen en situacions o en cases com les que tenim en pantalla, que és el barri de Santa Isabel en Sant Vicent del Raspeig, però me dona igual, perquè la situació de les vivendes en Alacant és molt similar en aquests barris. És impossible de gestionar aquest volum de pobresa. Pobresa en tots els sentits, exclusió en tots els sentits, falta d'integració i de permeabilitat també. Perquè ja dic que són com ciutats dins de ciutats, que no ixen, i on la situació de degradació és tal com la que veieu. Això s'està caient, però l'arquitecte va dir que no estava per a tirar, aquest edifici. Aquesta és la imatge d'una pel·lícula que es diu Senderos de Gloria. Una pel·lícula que especialment m'agrada i que reflecteix molt bé el que estic comentant. Tant les persones que viuen en aquests barris com la gent professional que treballa ahí, siguen mestres, siguen policies, siguen professionals de serveis socials, siguen de les entitats del tercer sector, estan així. Estan aguantant una onada de molts factors d'exclusió, de falta d'ingressos, de falta de nivells d'ocupació, de baixos nivells de renda, tot això resistint el que seria la tempesta. I n'hi ha gent que porta 30-40 anys on ha estat aixina sempre. Aquesta imatge i aquesta s'entenen millor, perquè cadascú des de la seva parcel·la ha fet el que ha considerat millor.
Des d'educació, les mestres han lluitat moltíssim per a que les futures generacions no se deixin el col·legi. No hi hagi absentisme, no hi hagi fracàs escolar. Des de serveis socials s'han barallat moltíssim per a que la gent tingui una vida independent, que puguin tindre autonomia social, que tinguin els seus projectes de vida, que no tinguen que viure en la supervivència del dia, perquè en aquests barris no se viu, se sobreviu. N'hi ha supervivència, no vivència de lo que és realment un projecte de vida. I això és també important, el sentit de que tant els departaments com les professionals se senteixen aixina, a soles, aguantant tot el que implica viure en aquests barris o treballar en aquests barris i sense que hi hagi també un poc de treball conjunt. Malgrat que han sigut moltíssims els esforços per a fer un treball conjunt, aquesta capacitat d'acció entre els diferents departaments, si no n'hi ha alguna cosa superior, és impossible, perquè si no és aquesta situació i l'anterior. És esta i esta. Esta és la imatge, les dues. Què fem? Perquè, clar, està molt bé queixar-se de tot, que això ho solem fer sempre. Està molt bé queixar-se de tot. I no està bé buscar-li problemes a totes les solucions, sinó que hi ha que trobar solucions a tots els problemes. És important, avui, per exemple, que s'ha presentat l'avantprojecte de barris, considero que és una aposta necessària i obligatòria, però té que fer-se de la millor manera possible. Invertir més no significa invertir millor. Pot ser que siga més dolent aquesta inversió si no se fa bé. Per què? Perquè estem parlant de moltes generacions futures. Estem parlant de les futures generacions d'aquestes ciutats. Si he dit que només en aquests 6 barris d'Alacant n'hi ha 30.000 persones que porten en una situació aixina els seus avantpassats, les abueles, les ties, els cosins, els fills, els nets, estem perpetuant que aquests espais continuen aixina i crec que ha arribat el moment de dir ja n'hi ha prou. N'hi ha que parar aquestes coses, però n'hi ha que fer aquestes inversions en clau de llarg termini, en clau de repensar, reparar i recuperar. És importantíssim repensar, per exemple, el fet de diversificar els perfils de persones beneficiàries del parc públic d'habitatge. Importantíssim. Ara que està així, Marc. Importantíssim, Marc. Diversificar. Està clar que la gent vulnerable té que tindre un habitatge, més amb la de categoria, però dins dels perfils vulnerables n'hi ha molts. N'hi ha, per exemple, persones en una pensió no contributiva, que seran 427 euros si no l'han pujat, on potser no té vivenda en propietat i necessita viure en unes condicions dignes. I viure en un habitatge públic jo vull que sigui una condició digna. No que siguin les imatges que us he ensenyat abans. D'aquesta degradació en el parc públic de vivenda. Hi ha que diversificar perquè si tenim un 100% d'un bloc on tot és conflictivitat, on tot és vulnerabilitat, tot és pobresa, etc., és impossible de gestionar i d'afavorir aquesta mescla social. És impossible. Igual que aquesta concentració la veiem en el parc públic o en una zona residencial que siga de promoció privada, també la veiem en aquelles zones de vivenda de promoció privada on el lloguer és molt, molt baix. I què passa també en les escoles? Que també tenim escoles que segreguen. Perquè tenim escoles on, per exemple, l'altre dia anava a una i me diuen no, d'ací, imagina't que del 100% tinc a 97 que són gitanos i 3 que són àrabs. És impossible gestionar el fet de tindre CAEs, que són els centres d'atenció educativa singular, que realment només tenen aquesta mescla social en el grup d'iguals. Jo quan anava a l'escola teníem perfils molt diferents. N'hi havia gent que tenia molt poder adquisitiu, altres que eren de classe molt humil i altres que eren molt, molt pobres. Però estàvem tots en un col·legi veient les diferències entre una família i altra. Així, si tu vius en una casa que se t'està caient i la del teu amic també s'està caient i tu normalitzes aquestes coses, no ixes d'ahir. No n'hi ha un altre tipus de permeabilitat.
Per tant, el tema d'aquesta qüestió a considerar necessari que passar per el fet de la desconcentració. No se pot entendre una política de barris si no desconcentra la quantitat de població vulnerable que tenim en aquests barris. Que estem parlant de Castelló, València, d'Alacant, però que passa el mateix en Barcelona, passa el mateix en Andalusia i passa el mateix en Dinamarca, que Dinamarca fa precisament aquesta política de desconcentració. Perquè és precís, i aquesta desconcentració només se pot entendre en la disponibilitat de vivenda assequible en la resta del municipi. I jo sé que és difícil perquè la nostra política d'habitatge a nivell de país sempre ha optat per un país de propietaris, en lloc d'apostar per un país de vivenda de lloguer assequible. Quan nosaltres fem vivenda pública i la donem en propietat, per una banda està molt bé perquè és un salvavides per a les famílies que no tenen recursos, perquè sempre podran vendre el seu pis o el seu habitatge per a poder obtindre beneficis, per a poder obtindre diners, però en el cas, des del punt de vista de l'administració pública, això el que ha fet és que el nostre parc disponible de vivenda pública siga molt escàs. No només en el País Valencià, sinó en general en totes les ciutats d'Espanya. Sempre. Però és que una cosa va unida a l'altra. Ara també, en aquesta normativa de tanteig i retracte, també se pot afavorir incrementar aquest parc públic de forma diversificada, no en bloc, sinó diversificar a la gent. No que siguin tots els pobres en la perifèria i tota la gent excluïda i la gent que dona soroll i la gent delinqüent, tot ahí en la perifèria. No, n'hi ha que diversificar. I a banda de diversificar també fa falta aquest acompanyament. No és que jo te doni les claus i ja tens un pis en el centre o tens un pis on siga. És gent que necessita un acompanyament continu, acompanyament educatiu, en social, en temes residencials, en temes d'ocupació. És una perspectiva centrada en la persona, no centrada en els barris, sinó centrada en que aquestes persones puguen tindre autonomia social, que no tinguin que dependre sempre del que és l'administració pública per a sobreviure, sinó que necessiten de l'administració pública per a viure, que és el més important. Així he posat algunes claus de temes de repensar, reparar, recuperar, que són aquests 3 escenaris, sobretot el replantejar totes les errades que s'han comès en el passat per a no tornar a incidir. En altra ciutat me trobava que havien tirat tots els blocs que estaven molt degradats i estaven tornant a construir una altra vegada en bloc per a tornar a posar a les mateixes famílies vulnerables i conflictives en aquest bloc. O sigui, si ja hem tirat això que no ha funcionat i estem tornant a construir-lo, anem a pensar què és el que ha fallat per a no tornar a incidir en aquest cicle viciós de la pobresa i del que seria una altra vegada la segregació. Passa perquè el que més m'interessa és que si tenim en compte totes aquestes qüestions, que era la imatge que vos posava abans, temes que són de dèficits de caire social, residencial, urbanístic, de tema educatiu, de tema polític, de tema econòmic i laboral, sanitari, si tenim en compte tot això, per molt que se faci una intervenció superpotent en temes socials, no és res si no se fa també en habitatge. No és res ni social ni vivenda si no se fa res en educació, si no se fa res en ocupació, si no se fa res en sanitat, perquè en aquests barris falla tot. Tot el que vos pugueu imaginar, falla tot. Per tant, la solució no passa directament perquè la gent tinga una vivenda assequible o tinga una renda valenciana d'inclusió i ja tinga la seva situació de necessitats bàsiques coberta. No, n'hi ha moltes més coses. Jo vull que aquests xiquets que viuen en aquests barris i aquestes xiquetes tinguin una educació i que tinguin un títol de graduat per a que després puguen accedir a un treball si volen. I si no volen, doncs ja és qüestió seva, però que tinguin una educació mínima. Perquè és gent que potser tu li preguntes l'hora que és i no saben dir-te perquè no saben llegir un rellotge analògic. Aquestes coses passen així. No fa falta anar-se'n a Palestina ni anar-se'n a Àfrica. Aquestes coses passen en les nostres ciutats. O que no sàpiguen el que és un raspall de dents
i que tinguen totes les dents de color negre. És que això també passa en aquests barris. Per tant, uno no pot entendre l'actuació de l'altre si no és de forma conjunta, si no és de forma integral, perquè la mancança de tot és molt significativa. La proposta d'actuació està molt bé les ARRUs, estan molt bé les ARI, el programa de barris inclusius, el programa de companyia. Tots els projectes que s'han fet des de totes les conselleries han anat en aquesta imatge que vos posava de remar. Aquesta imatge de remar, però remar a soles. Per tant, els efectes mai han sigut els que verdaderament s'esperaven, no? Els efectes i els objectius, al final, la meta final, no? Per tant, no se pot entendre una actuació en cadascuna de les conselleries o en cadascuna de les municipalitats, dels ajuntaments, si no està acompanyat d'un equip. I un equip que jo proposo un equip d'acció comunitària, perquè és un equip de barri. I un equip de barri que necessita necessàriament d'aquests perfils professionals. Sobretot per les funcions que tenen que fer. Perquè primer tenim que saber què s'està fent. Qui està treballant en aquest barri o en aquests barris? Perquè, per exemple, en cada ciutat és possible que hi hagi més d'un barri, no? Com per exemple en Alacant, en Elx, etc. Aquests perfils, precisament per estudiar quines necessitats n'hi ha, des de totes les perspectives. Què s'està fent? Quines són les inversions que s'està xuplant a aquest barri? Per què? Perquè n'hi ha finançament de subvencions per a les entitats del tercer sector, per a equips de discriminació positiva en serveis socials, equips de discriminació positiva per a educació, per a temes de vivenda ara en la factoria, per a temes de recursos de les forces i cossos de seguretat. Totes estan remant en la mateixa direcció, però cadascú rema en un riu diferent o en un oceà diferent. El que n'hi ha que tindre en compte és que tots anem en la mateixa direcció, perquè tots volem que aquests barris milloren. Però és precís que se senten totes les, en aquest cas, el que seria la Generalitat, si vol fer una verdaderament política de barris que siga eficient i que no siga una oportunitat perduda, tenen que fer que aquests equips siguin possibles. Ara te dono pas, Raquel. A banda d'aquests perfils professionals, on n'hi ha aquests perfils més de caire social i els que serien també de temes urbans, com per exemple d'arquitectura, també una unitat de suport administratiu, perquè al final no podem encarregar-nos de que tots els projectes siguin desenvolupats per perfils que estan destinats a la intervenció social. I, d'altra manera, també en el tema de policia de barri, però una policia com la que s'entén més punitiva o més de delictes, sinó una policia que puga mediar, d'acord? Una policia més de prevenció de conductes i d'actuacions delictives, de mediació, de resolució de conflictes. Per a aquest equip, per a què serveix realment? El que serveix realment és per a desconcentrar aquests barris, per a que si n'hi ha aquest reallotjament de famílies, se puga afavorir la mescla social. És que estem parlant de gent que té una vida que les seues normes són diferents a les que hi ha en la resta de la ciutat. I on és molt diferent el barri, si el visites pel matí, si el visites per la vesprada i si el visites per la nit. És un barri molt diferent. En aquests tres escenaris és un barri completament diferent. Per tant, funcions d'estudi social i territorial, de planificació, de seguiment i avaluació, perquè en cada barri és una situació diferent i, per tant, una situació diferent requereix de mesures que siguin diferents. I això el finançament també té que tindre-lo en compte. No és en què tots tenim que fer aquesta mesura sí o sí. Les claus fonamentals d'una política de barris tenen que estar basades en la desconcentració i el reallotjament de famílies. Sí o sí, n'hi ha que desconcentrar aquest cúmul de vulnerabilitat, afavorir la mescla social i la permeabilitat urbana. I per descomptat que tots anem a una. Com diu el refrany de Fuentovejuna, todos a una, això significa principi d'unitat d'acció. Que totes anem en la mateixa direcció i, per descomptat, aquesta intervenció en, amb i per a la comunitat. És fonamental. Raquel, digues, que ja estic acabant.
Vale, gràcies. No canvis la transparència perquè m'ha cridat l'atenció... Vaig a ficar-me esto un moment. M'ha cridat l'atenció... Ai, perdó. M'ha cridat l'atenció en l'estructura de l'equip, val? Que, clar, en equips d'acció comunitària intercultural, per exemple, jo, lo siento, serà de formació professional, però no estan els psicòlegs comunitaris d'atenció Fan primària. falta. Exactament. Pues sí, mira, Aleshores, veu? i ahí jo completaria la proposta des del meu punt de vista, sincerament. Oído. Me sembla bé. Perquè ho Perfecte. tingués en compte. Sí, com he dit al principi, esta és una tesi que encara està en procés. Per tant, això és encara molt incipient perquè acaba de finalitzar ara mateix el treball de camp. Per tant, el tema de la psicologia comunitària té tota la raó, Raquel, i ho pensaré, faré un pensament. Sí, sí. Vale, Molt d'acord. gràcies. Gràcies, Raquel. I a banda d'això, a banda del que seria un equip de professionals, és imprescindible el tema de si tots volem que siga l'altra situació en la que estem perpetuats des de fa molt de temps, d'aguantar des del nostre exercici professional i des del veïnat tot el que li ve o aquest abandonament institucional, que també quan més baixes cap al sud més accentuat és aquest abandonament, el tema de que hi hagi una triple col·laboració, coordinació i cooperació a nivell interadministratiu, que això seria entre els ajuntaments i la conselleria o les diputacions, el que seria la coordinació entre departaments, que són tots els que tenim ací, serveis socials, sanitat, educació, justícia, participació ciutadana. Això és fonamental si verdaderament se vol veure un canvi en estos barris. I per altra banda també la coordinació tècnica entre diferents sistemes i també aquesta coordinació entre els professionals dels ajuntaments junt amb els que estan en la Generalitat. Tots aquests al final estan fent qüestions per separat, però ningú s'ha sentat a pensar de i tu què és el que estàs fent i està funcionant? I tu què fas? I si se coordinem i fem una actuació conjunta o en les entitats del tercer sector? Sembla, en aquests barris, i la gent és la sensació que té, i després parlant en cadascun dels professionals en aquests 15 municipis que ha anat, al final el que diu és que no n'hi ha aquesta direcció comuna a llarg termini de què és el que volem i cap a on anem. No? Totes sabem els problemes actuals o els dèficits que tenim, però cap a on tenim que tirar, cap a on tenim que mirar. No? I això és una qüestió fonamental. I a banda d'això que vos estic dient, ja per concloure que m'estic estenent, és important també replantejar els índexs de mesurament de vulnerabilitat urbana que tenim. N'hi ha vulnerabilitat que és desapercebuda a aquests índexs, a aquests indicadors, i n'hi ha situacions com, per exemple, barris que són molt vulnerables des de la perspectiva professional, com pot ser la Coma, com pot ser el Xenillet o com pot ser un altre barri, els índexs normalment no els radiografien en una vulnerabilitat molt alta. En el cas, per exemple, de l'Atlas de la vulnerabilitat, la Coma té un grau de vulnerabilitat urbana baix. I el Xenillet igual. Quan, per exemple, altres barris, com per exemple en el que visc jo, en el centre de la ciutat, etc., té una vulnerabilitat mitjana. Això no s'entén. Per tant, n'hi ha que replantejar també aquests índexs de mesurament de la vulnerabilitat urbana des de la perspectiva més objectiva, que pogueren ser aquests indicadors en base a dades, local data, que a això li agrada també molt a Raquel, local data en global data, sinó també de la perspectiva subjectiva de les professionals. Perquè les professionals que estan en els diferents sistemes de protecció social són les que tenen molta informació d'on estan aquests barris vulnerables en les nostres ciutats. I això també cal un poc considerar-lo. No només que aquests índexs tracten de radiografiar els barris vulnerables actuals, sinó que permeten anticipar-se als que són els futurs.
Jo, per exemple, a la meva ciutat, jo ja sé quin serà el proper barri vulnerable d'ací, de la meva ciutat, perquè jo ja ho estic veient aquest deteriorament, estic veient com estan baixant els preus de la vivenda. Això n'hi ha que anticipar-se, per a que això no siga un mini baladre, unes mini 1.000 viviendes o el que siga. Perquè estem parlant de que també cal anticipar-se a aquests futurs barris que estan sorgint, sobretot ara també arrel de la pandèmia. El model de ciutats que volem, si volem un model que aposte per la perifèria marginada, la perifèria d'abandonament, la perifèria on estiga concentrada tota la població vulnerable o en aquests barris on estiga concentrada tota la gent en situacions molt dolentes, és important també considerar aquest model de ciutat que volem, no? Sectorialització versus integralitat. A hores d'ara no ha hagut aquesta integralitat de la que parlen els tècnics. No almenys una integralitat que ha permès obtindre els resultats esperats per a poder desenvolupar aquest pla, per exemple, integral. Ara s'estan fent altres plans que se diuen integrals i que se diuen que afavoriran les condicions econòmiques, socials, però durant quant de temps perduraran aquestes actuacions d'integralitat? Realment s'ha fet una actuació integral o ha fet, mira, tu educació fas això, tu sanitat fas això i ja està? Perquè això no és integralitat, això és una altra vegada sectorialització. El tema d'habitatge social i habitatge públic ja ho he dit, n'hi ha que diversificar els perfils fonamental per a poder tindre una ciutat amable i una ciutat inclusiva. El tema educatiu, jo ho sé moltíssim, però jo no crec que un CAES siga la millor opció educativa per a les futures generacions d'estos barris. Un col·legi on només hi hagi un tipus de població específica, que siga molt vulnerable, que no hi hagi mescla en altre tipus de població i on el nivell educatiu i el rendiment siga més baix, que després es nota moltíssim quan passen a l'institut, perquè normalment aquestes futures generacions no passen de primer de l'ESO i potser d'aquest barri una persona de tot aquest barri té el graduat. Això també és una qüestió importantíssima per a que veieu que no és una qüestió només de temes socials ni de temes de vivenda, sinó que també és educació, és ocupació, és al final tot el que engloba el dret a la ciutat, que ho parlava Henri Lefebvre, no? De que no se pot aconseguir realment el dret a la ciutat si no tens abans el dret a l'habitatge, el dret a l'educació, el dret a la inclusió social, el dret a la sanitat, perquè pots parlar de moltes coses, però realment no pots parlar del que seria ciutat. I així, ja per acabar i concloure, vos dice esta nota d'Utopia, del llibre d'Utopia de Tomás Moro, que diu: no dejéis que los ricos hagan grandes acopios y monopolicen el mercado como a ellos les place. No consintáis que haya tantos ociosos. Haced que vuelvan a labrarse las tierras, que vuelvan a tejerse paños, para que estos ociosos puedan ganar el pan trabajando honradamente. Tanto los que la miseria ha llevado al robo, como los vagabundos y criados sin oficio que están a punto de tornarse ladrones. Si no ponéis remedio a tales males, no alabéis esa justicia que tan severamente castiga el robo, pues es solo hermosa apariencia y no es provechosa ni justa. Dejáis que den a los niños una educación abominable que corrompe sus almas desde sus más tiernos años. Es necesario, pues, que los castiguemos por cometer crímenes que no son culpa de ellos cuando llegan a ser hombres, porque ¿qué otra cosa hacéis de ellos sino ladrones que luego castigáis? És una reflexió que és del segle XVI, però que jo crec que també és molt actual, no? I no res, acabe simplement en este seminari i estic veient que Raquel ha alçat la mà i donar-vos les gràcies a totes i tots per haver aguantat fins al final i ara, si teniu preguntes, benvingudes són. Glòria, jo sí que volia comentar una cosa. Sí. Val? Bueno, en primer lloc, espectacular. M'ha encantat com has presentat el tema i l'has plantejat. Algunes observacions que puguen
que segurament has tingut en compte, però així no me quedé jo també més tranquil·la, no? Quan parles de quina és la perspectiva que falta en l'anàlisi de la vulnerabilitat urbana, tu dius la subjectivitat professional. Val? Me pareix excel·lent la subjectivitat professional perquè això completa molt els indicadors més quantitatius, però nosaltres tu saps que estem treballant també en les intervencions de serveis socials. Aleshores, clar, junta la subjectiva, ficar l'objectiva i ahí tenim també on estan les persones més vulnerables al mateix nivell, a la mateixa unitat de medida que tenim les altres. El problema que tenim ahí és l'accés a les dades, que evidentment és impossible tindre-les en els nivells d'anàlisi que tu t'estàs manejant, però que ho sapiguem que és possible i se pot fer a nivell de secció censal també i d'àrees medibles. I després, un altre tema, i ja acabem perquè ja la gent necessita anar també a fer la seva feina, és el paper de l'Agenda 2030. La nova agenda urbana, però a banda de l'Agenda Urbana 2030, l'agenda general, no? Un poquet, i sa lectura des d'ahí. I avant, no res. Gràcies. Val, doncs, el tema del paper de l'agenda, jo, Raquel, sincerament, crec que necessitem una qüestió més concreta que l'Agenda 2030. Crec que l'Agenda 2030, igual que els ODS o que els anteriors ODM, estableixen un marc molt general, molt genèric per a diferents països de les línies més estratègiques on se té que, diguem, dur les intervencions, com ara, per exemple, els fons Next Generation, no? I ara anem a fer una llei de barris perquè estan els fons Next Generation, no? Bueno, benvinguda siga aquesta llei de barris si és per aquests fons. Però crec que totes les agendes aquestes que s'han fet, l'Agenda Local 21, els ODM, ara els ODS, després ara l'Agenda Urbana Valenciana que s'ha presentat aquest matí. El que vull dir és que al final la gent no necessita aquests marcs d'actuació tan amples. La gent el que necessita és solucions a tots els problemes que n'hi ha en aquests barris, que no són molts, i que aquests marcs d'actuació fixen una qüestió tan ampla que n'hi ha que aterrar a la idiosincràsia de cada territori. No sé si me seguisses. Al final està molt bé perquè s'estableixen... Sí, està clar, però que tinguem clar que dins de l'Agenda 2030, l'Agenda Urbana 2030, sí que n'hi ha qüestions específiques. No vull allargar perquè ja parlarem en calma, però que no ens oblidem de certes transversalitats. Igual que, com per exemple, estan els ODS i està l'ODS 11, on es parla de ciutats i comunitats sostenibles. I està clar que volem sostenibilitat en Espanya, en França, en els barris d'Anglaterra i en els barris de Dinamarca. I està molt bé com a marc general i les metes que estan establertes. Però aquestes metes de caire tan general necessiten aterrar-se a l'àmbit local, que lo global al final siga local. Perquè no se pot entendre aquesta lògica global si no és sense aquest arrelament territorial del que parlava quan definia la vulnerabilitat urbana. No se pot entendre aquest fenomen si no ho fas en un espai concret, perquè no és el mateix del tema de les dinàmiques que n'hi ha en ells o les que n'hi ha en Elda molt influenciades pel tema del calçat, de les dinàmiques que n'hi ha en Castelló per lo que ha passat en la ceràmica. En el cas d'Elda i en el cas d'Elx, per exemple, la dinàmica que més ha afectat és que hi hagi ocupació informal. I això el que ha derivat és que en les generacions més envellides no tinguen, diguem, aquest espai reconegut de tota la vida que han estat treballant. En el cas de Castelló és diferent, perquè eren grans empreses que han donat treball a moltíssima gent. Per tant, aquestes lògiques que són locals, i podem dir també en clau d'àrea metropolitana, en clau global queden com difoses, perquè se tenen que aterrar a la idiosincràsia de cada territori. De lo que te dic, no és el mateix el que passa en els barris de Castelló que el que passa en els barris d'Alacant. Tenen aspectes en comuns, per descomptat, però després la solució és diferent en un i en l'altre, perquè la intensitat també és diferent, no? En aquest sentit. Per això, el que te deia.
Tot clar, seguirem treballant. Val, gràcies. A veure, més preguntes que m'heu fet per ahí. María José, un plaer. A veure, Leonardo. En este estudio se plantean los impactos de una política migratoria. La verdad es que es muy importante lo que comentas, porque precisamente en estos barrios, además de población de, digamos, minorías étnicas, como puede ser el pueblo gitano, también son barrios donde la población migrante es muy elevada y donde obviamente cuando estas familias vienen a España, por ejemplo, a la Comunidad Valenciana, por ponerte el ejemplo, buscan vivienda allí donde es más barata o allí donde tienen familiares y seguramente residirán cerca de familiares que estén en estos barrios, con lo cual la política migratoria también es un elemento a considerar en este estudio. Así que te agradezco muchísimo la aportación. A ver. Más. Bueno, imagino que sí que te he contestado, Leonardo. A ver, David. Hola, David, què tal? Molt bon plantejament. Ho duc al meu terreny i et pregunte, quan d'aixòs barris poden ser víctimes de gentrificació, com per exemple ha ocorregut en Bon Pastor a Barcelona o inclús al Cabanyal de València? Mira, jo pense que moltes vegades m'he plantejat el fet de si n'hi haguera un atractiu turístic en estos barris, què passaria? Canviaria la dinàmica i la turistificació se menjaria a la segregació o la segregació podria fer front a aquesta turistificació i se quedaria aixina. En lògiques més de gentrificació, perquè, per exemple, en ciutats com, per exemple, en Barcelona, en el barri del Raval, el turisme també ha entrat en el barri del Raval en molta força. O en el Cabanyal, també, perquè n'hi ha zones que són també prou turístiques. Sempre m'ho he plantejat i n'hi ha alguns d'estos barris que sí que és de veres que estan afectats per la gentrificació. No sabria dir-te el nombre exacte de quants barris, però sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha. El problema és que també, d'acord amb l'Atlas, no se radiografien, com per exemple el Cabanyal no apareix en València, apareix Nazaret, tampoc apareix el barri d'Orriols. N'hi ha certs barris que per a nosaltres, en la nostra vida quotidiana, són vulnerables, però que als índexs passen desapercebuts. Per això el que diria que n'hi ha certa vulnerabilitat que és desapercebuda en aquest sentit. Per això. Vale? I a banda de l'altra pregunta que m'estàs dient de les gated communities, han crescut moltíssim. De fet, jo estic desitjant que isca el nou Atlas, però si ja en l'edició anterior érem la comunitat autònoma amb més vulnerabilitat urbana de tota Espanya, no crec que el proper cens, que és el del 2021, aporti una mirada que puga ser millor que l'anterior. Perquè d'acord amb les anteriors edicions hem anat sempre a més, tant en número com en volum com en intensitat. Sempre ha sigut una curva exponencial cap a dalt. Per tant, han crescut moltíssim. Marc, una abraçada. Ens veiem. ¿Qué més? Hoy ya se habla de objetivos personales dándole más profundidad a los ODS. Sí, es posible, sí. No sé, ¿alguna pregunta més? Gràcies, David. Una abraçada. Que vagi molt bé. Bueno, són poquets, però de categoria estem totes, Bueno, si no teniu més preguntes o si teniu algun comentari o el que siga, també és molt benvingut. Vale? Que no pasa res, que yo no me menjo a ningú. Gracias, Leonardo, un placer. Pues nada, si os parece, lo dejamos aquí. Un placer a todas y todos. Moltes gràcies per vindre
I no res, queda a la vostra disposició. Si alguna persona té algun dubte o vol fer algun comentari o el que siga, que m'escriga al meu correu, que el teniu així en pantalla, i res, parlem, d'acord? Bueno, una abraçada molt gran i res, que vagi molt bé. Adeu. Gràcies.